votre empereur. Ce n'est pas mon affaire. En el camp de la formació, en el camp de la divulgació, en el camp del suport a l'exportació, tots aquests esforços conflueixen a considerar el sector de la moda com un veritable patrimoni de país. Nous ne voulons pas haïr ni humilier personne.